Si és bo i té gust, no es llança. Avui farem una recepta de pèsols i utilitzarem la beina i tot. Quan tenim la sort de poder treballar amb pèsol fresc, veurem que hi ha una diferència. Trobarem unes beines que són una mica més arrodonides i que quan les obrim tenim el pèsol ja crescudet, és a dir, este pèsol més rodó, que està sent resistit una miqueta, ara, està grossa. Veieu que surten els pèsols ben grans ja? Doncs com més gran és el pèsol, més fibroset lo trobem. Llavors s'ha de coure. Però quan és més petitet, trobem el que es diuen els pèsols llàgrima. Fixeu-se que a la beina ja ho notem perquè no està tan arrodonida, és una beina que és més plana. Llavors, el que trobem dins és esta meravella. Són estos pèsols petitets que es diuen llàgrima perquè tenen esta forma de llàgrima i el que fem és separar-los dels que són més gruixuts. Perquè estos així són tan dolcets i tan bons que es poden menjar crus. I en canvi, estos, que són boníssims i espectaculars també, sí que necessitaran una miqueta de cocció. Seguixo, sobretot no llanço les beines i acabaré de pelar aquestes 3 o 4 que em queden i llestos. I l'última. Reservo un momentet. I tinc un pot. En este pot posarem aigua i farem una infusió. Però esta vegada serà una infusió de porc, amb pernil. Ja sabeu que els pèsols amb el pernil o amb el porc en general queden superbé. Ja els podem fer tant amb pernil com amb botifarra d'arròs, botifarra del Perol. Sabeu que casen, que lliguen d'una manera espectacular. Però avui el que farem serà posar-hi el pernil, però d'una manera com si fos indirecta, que quan mos ho mengéssim lo notarem, però no el veurem a simple vista. Llavors, per a fer això, hem de tallar el pernil, lo tallarem petitet. No cal que el tallessin perfecte, perquè és per a fer una infusió, però sí que com més petitet, més sabor deixarà anar a l'aigua. Anem tallant i ho anem posant a l'aigua freda. Recordeu que fem una infusió de fred a calent, perquè deixi anar tot el seu gust a l'aigua. Passem tot este pernil al pot. I fixeu-se que l'aigua anava neta. Jo no li he posat ni sal ni li he posat res, simplement aigua freda i pernil. Perquè d'aquesta manera fem este caldo express o esta infusió ràpida, no? Que el que fem simplement és engegar el foc, deixar que bulli i una vegada bullit retirem del foc, tapem i fins que no la utilitzéssim la deixarem allí. Podem tapar ja en el plat que bullirà més ràpid. I aquí tinc una vaporera. Fixeu-se que ja, al final una vaporera és una olla amb aigua a baix i al damunt una olla perforada. Veieu tots aquests foradets? Si no teniu vaporera ho podeu fer també amb un colador que no arribi a tocar l'aigua, simplement que ens ajudi com a reixeta per a posar ingredients i que el vapor los cogui i ja està. El que sí que farem serà aromatitzar aquesta aigua. Llavors, retirem un moment la part de dalt. Posarem un parell de rodelles de llimona neta. Cap a dintre. I també li posarem una mica de menta. Una branqueta. I la passem a l'olla. Engeguem foc. Deixem que faci que pugi al foc, que arrenqui a l'ebullició. I en esta vaporera, el que courem al vapor seran les beines dels pèsols, que les maltallem una mica, i també courem espàrrec verd. Aquest espàrrec
Ens va molt bé perquè el pèsol funciona molt bé, casen molt bé l'espàrrec i el pèsol. Sí que busquem un plat on el protagonista sigui el pèsol, però això serà un acompanyant que en aquest cas ho fem servir com d'aromatitzant. Llavors, per això, lo posarem al vapor i després amb això farem un caldo, una aigua. El tallem, així de trossos, perquè capigui bé a la vaporera. I també, ho vaig posant aquí, el plat. I també me'l tallarem les beines. Penseu que aquestes beines, realment, el problema que tenen és que són molt fibroses. Si ens les mengéssim així crues, ens molestaria esta fibra. Però tenen molt bon sabor. I, a més, tenen un puntet dolcet de la fructosa que porten, que per a fer una aigua, per a fer una infusió, per a utilitzar-ho, fins i tot m'imagino, per a mullar un arròs, de vegades, no? Esta aigua de pèsol ens donaria este puntet tan sabrós. Llavors, això sí que no ho llancem i ho maltallem una mica. I ho anem posant tot aquí al plat. Hi ha qui en això li diu tabella, també. Segurament ho heu sentit alguna vegada. Quan netegen els pèsols o treuen la beina, li diuen estabellar o destabellar. Llavors, això simplement se pot coure, o a vegades se pot fer en cru. Si teniu una licuadora, ho podeu licuar en cru directament i tindríeu este suc de beina de pèsol. Ja veieu que això és superfàcil. Hem de tindre en compte poques coses. Una d'elles és que les beines estiguin ben netes, això sí. Sempre les hem de rentar superbé. Abans de treure el pèsol ja les podem netejar. Això ja està bullint i l'aigua del pernil també. Ja la puc retirar del foc. I m'afanyo una miqueta. Ja tinc l'aigua de la vaporera preparada. Mireu, això ja ho tenim ben bullint. I ara anem a posar tot això aquí dintre. Tapem i coem al vapor 5 minuts. Estos 5 minutets ja els tenim. Colarem la infusió de pernil. Fixeu-se que he agafat este coloret. Amb tot este sabor a pernil. Això per una banda, boh, quina olor de fa, Déu meu. I ara aquí tinc got americà. Fixeu-se, ja tenim cuites les beines i els espàrrecs. Llavors, això va cap a dintre. I ara, això ja ho podem retirar del foc. Aquí dintre hi posem la infusió de pernil. No cal posar-li sal, ni ho assaonarem de cap manera, perquè en realitat la sal ja li estem posant amb este caldo de pernil. Llavors, ara això ho triturarem, però molt poquet, no volem fer un puré. El que volem fer és trencar-ho, trencar una mica les fibres perquè surti esta aigua de la beina del pèsol i de l'espàrrec i fer una aigua per a coure els pèsols després. Això ho posem aquí i li donarem, com a l'espantarem tres vegades, no? Farem brum, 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 i ja ho tindrem llest. Quina passada. Això és una passada, és una meravella, això. I ara ho colem. Fixeu-se que jo tinc aquí un bol i un coladoret ben fi, perquè no caigui tota la... que no caigui la fibra. I ara ja ho posem aquí al colador i anem deixant que vagi caient l'aigua. No cal apretar. L'aigua anirà caient sola, de manera que
anirem traient només la part líquida, no volem estar fibra, no volem que caigui tot el que s'ha turbinat. Si nosaltres apretéssim, cauria com una mena de puré, sense, un puré llis, però en aquest moment no busquem això, busquem l'aigua, no? Que vegi caent aquesta aigua, per tant, ho deixarem que per decantació vagi baixant. Tinc aquí una paella que ja l'estic escalfant. Fixeu-se el caldet que ens ha quedat, d'un color verd lluent. I això té un sabor a pèsol, aromatitzat amb espàrrec i este puntet de pernil. Això és per a veure-se-ho així. Això és per a veure-se-ho així. Però no. Ho guardem, perquè després, amb el conjunt de tot, encara serà millor. Aquí a la paella posem un raig d'oli d'oliva. Els pèsols, en este cas, no utilitzarem les llàgrimes, sinó els pèsols que estan una mica més crescudets. I els posarem a la paella i els saltem una miqueta. Els saltem una miqueta i quan ja veiem que comencen a agafar aquell color verd lluent, mireu, veieu això? Ja podem afegir el caldo. Tirem el caldo. Tapem. I deixem que es coguin 5 minutets. Ja puc parar els pèsols, que ja els tinc llestos, i vaig acabar amb uns tocs que al final acompanyaran superbé el pèsol, que és el protagonista del plat d'avui. Un d'ells serà l'anguila fumada i una mica de bacallà fumat, també. Hem parlat de que els pèsols van superbé amb el porc, en aquest cas amb el pernil, o amb botifarra, o amb qualsevol cosa que li poguessin posar una mica de cansalada, també. Però jo me l'imagino, és un ingredient tan versàtil que jo me l'arribo a imaginar fins i tot per a unes postres amb una infusió de vainilla o alguna cosa així. El que sí que tinc clar és que els pèsols en aquest puntet dolcet i després el puntet fumat de l'anguila i del bacallà ens quedaran una passada. Per a l'anguila, jo ja la tinc sense pell i sense espina. Però si, i ja està fumada també, però si la compreu, a vegades la podeu comprar fumada amb pell també, llavors és molt fàcil, simplement estireu una miqueta la pell i li traieu. I reviseu que no tingui cap espineta, que sempre molesta. Llavors la tallarem, la podem tallar així una miqueta biaix, no molt gruixuda. I llestos. Bueno, anem aquí als pèsols. Uah, quina passada. Això és una passada. Posem una mica de pèsols a la base. També li agafarem una miqueta d'esta aigua, volem este caldet. I ara aquí li posarem la miqueta d'anguila. Agafarem el bacallà fumat i li posarem unes llisquetes. I això sí que el que podem fer és assaonar-lo amb una miqueta de pèsol llàgrima, que ens donarà este punt cruixent, i ja un puntet de sal sense passar-nos. Recordeu que tenim el pernil i també tenim els fumats, que també són potents amb sal. Li posarem una miqueta de sal en escates. I per a refrescar una miqueta el conjunt, ralladura d'una llimona. I ara sí, tinc més ganes de tastar això.
impressionants. Quina passada! Això és meleta de romer.